vaig fer un tràiler i vaig dir que parlaria moltes coses, però el que deia, no? Han passat moltes coses aquest mes i només m'he anat indignant amb graduació, val? I a tal punt que estic molt indignat, molt, i no sé què fer, més o menys com els de Plaça Catalunya. Aleshores, hi ha un munt de temes que em diuen no vull entrar en política, jo no parlaré de política, el meu són més aviat temes propis, personals meus. Estic indignat perquè si fins als collons que les empreses per les que jo he treballat no gaudeixen de bona acceptació social. Us explicaré una miqueta la meva vida laboral. Jo soc fisioterapeuta, però no he treballat d'afició, no molt seguit, podríem dir. Però la primera empresa per la que vaig treballar és una empresa que només dient el nom a la gent ja li entren ganes de suïcidar-se tirant-se a la via. Estic parlant de la Renfe. Jo vaig estar 6 mesos tancat a l'estació d'Alcata. Potser algun dia em veu venir a veure tot. Durant aquests mesos m'avorria terriblement i em va donar per començar a jugar amb els aparatitos que tinc per allà posats i un botonet i les portes. Hòstia, la porta següent, un fiquio y todo lo que se me acaba la puerta y digo, voy a empezar a tirar a la peña, ¿no? Así me arribaba y cuando iban a meter la billete se abría soy Jedi, tío. O, esto no lo sabéis vosotros, pero con el sistema informático bloquejaba las puertas expresamente para que no pudiera meter el billete y yo se me miraba yo gracias, què va passar allà a Renfe? Coses molt rares. Una d'elles era, jo quan estaves allà a les 6 del matí al primer tren, a un diumenge a treballar cap de setmana, no va gaire bé ningú a aquelles hores i va arribar un tren un dia bastant gris. Per al tren jo vaig arribar un tren, no he vist ni una todavía. Sonen les portes, no baixa ningú i un cap fa i torna dintre flipant. Però el que més gràcia em va fer és que un dia les portes que es veuen des de l'estació, des de la parada, van tornar a obrir i van començar a obrir-se soles. I jo, coño, prete botones, no he sido yo. I les van tornar a tancar. Però que va passar un cruce de cables, però no, perquè van començar a fer una, l'altra, i jo, allà que l'estació, Dios mío, voy a morir. I llavors van començar a fer una mena de ball raro, s'obria lentament. I al colló li vaig trucar que repareixen aquestes coses, però com sempre va malament a Renfe, que només és notícia quan va bé, estava acollonit, no sé. Però és el que us deia, no? Estava molt avorrit. Llavors, a mi m'agradava jugar amb el micro i a l'altaveu de l'estació i ho passava molt bé. Veies allà unes senyores sentades esperant el tren que anaven segurament a la plaça de Catalunya a indignar-se una mica i jo agafo l'altaveu i dic: hola, soc Déu. Heu d'obeir tot el que jo faci. I la senyora, ai, home, les típiques dones convergents, no? Perquè és com que veia tot arreglat, no? Però també em donava per saludar la gent i aquestes coses. Un dia em va donar per dir pim-pom-pim, també podia fer-ho. Per motius totalment aliens a Renfe, els trens funcionen amb absoluta i rigorosa puntualitat. Però hi ha el que em fascina a Renfe, no quan funciona malament, perquè això passa sempre, sinó que he fet una mena d'estudi sociològic de la gent que va a Renfe, els usuaris, podríem dir, i els he classificat en 5 grups. Ara dic 5 grups, però potser després són 6, no sé si segon va la cosa. El primer grup són els zombis. Són gent que va a treballar, agafa el tren, arriba a la feina, però encara no s'han llevat. Es pots identificar perquè parlen així. Aquest seria el primer grup. El segon grup són els morts de son, que aquests ja venen dormits, tu arribes i els veus que normalment venen d'estacions molt llunyanes com Blanes, Mataró, Premià, que ja arriben i estan dormits, abans no s'han assentat i ja... sobretot que estan allò a la finestreta.
Doncs aquests els morts de son, que per no que insisteixi, però que em fa molta gràcia, perquè, no sé, perden la dignitat. O sigui, el go-kart té més dignitat que l'heu vist al go-kart, aquest cotxe groc amb 3 rodes que van servir als guiris. Pues, la gent que els morts són aquests que estan així amb la bava, en posició totalment digna, que hi havia una noia davant meu que es va despertar, que a més tenen un xip incorporat en alguna part del cos, jo crec que els mugrons, perquè quan arribes a això